en el núvol i avui ens ocupem estrictament de les qüestions vinculades a l'elaboració d'un pla d'empresa. Ho hem posat aquí com a títol del mòdul 4, l'àmbit del màrqueting estratègic, i la sessió d'avui s'ocupa precisament de com dissenyem una estratègia digital. Per resumir-ho una mica, el que intentaré transmetre-us són les nocions bàsiques per tal de poder vosaltres aplicar en el vostre propi negoci com fer un pla d'empresa, un pla de màrqueting digital, concretament. Moltes vegades, estic segura que més d'una, us n'heu adonat de la necessitat d'organitzar i de planificar les accions de promoció, les accions de comunicació, les accions de difusió que podeu estar desenvolupant. Aleshores, el pla de màrqueting digital, vinculat a una eina derivada del pla d'empresa, ens ajuda moltíssim a veure i analitzar quines són les operacions que, en l'àmbit de la promoció, la difusió, la comunicació, ens poden ajudar a assolir els nostres objectius. Aquesta és l'eina, al final, no? El pla de màrqueting ens ofereix tot això. De nou, aquí teniu una miqueta de ressenya de tots els continguts que abordarem. Parlarem de la identificació dels públics, de la definició dels objectius de les accions de comunicació i de promoció, de la definició del missatge, de veure com i quins canals de comunicació haig de fer-los servir, perquè ja us dic ara, no hem d'estar un petit negoci de proximitat, no ha d'estar clarament a tots els canals de comunicació que hi ha avui en dia en el món digital, a la internet, que són moltíssims. I en darrer terme també veurem de com podem definir alguns instruments de mesura. Intentaré que la sessió d'avui sigui pràctica, posant exemples. Si requeriu algun exemple particular, m'ho podeu comentar a través de les preguntes i les respostes que tenim aquest xat aquí i que ben bé la Teresa ja ha fet servir. Tot i això, que em pugueu fer arribar les vostres consultes, he preparat alguns exemples per poder anar treballant. Com sabeu ja per les sessions precedents, acostumo a guixar molt les presentacions i faig molts gargots. Bé, forma part una miqueta de la dinàmica habitual, no? De la forma així més propera que tinc d'intentar-vos transmetre continguts i coneixements que a vegades poden ser una miqueta complicats. Jo em dic Anna Serrano Coll, soc llicenciada en Periodisme per la Universitat Autònoma de Barcelona i sí, he treballat a mitjans de comunicació. Alguns de vosaltres segur que ja em coneixeu de sessions anteriors i el que faig ara sempre m'agrada explicar, no? I intento ajudar les empreses a que es comuniquin millor. Podria estar treballant en el món dels mitjans de comunicació, però no, la meva especialitat és la comunicació corporativa, amb l'irrupció del món digital. Evidentment, gran part de la comunicació corporativa passa al món digital i, per tant, avui en dia em dedico a això i és molt fàcil d'explicar-ho. Intento que les empreses comuniquin de forma molt més efectiva. Comenceu, els que ja em coneixeu sabeu que començo amb una miqueta de definicions. Què és un pla de màrqueting? Estrictament, si ens poséssim a buscar una definició, un pla de màrqueting digital és el document que, a partir d'una anàlisi fet des de l'òptica del màrqueting, això vol dir que a partir d'una anàlisi en la qual analitzem l'entorn, analitzem el context, la competència, nosaltres mateixos, definim quines accions operatives, quines estratègies, tècniques i eines farem servir per tal d'assolir els nostres objectius. Us intentarem ajudar, en aquest cas a la sessió d'avui, us intentaré ajudar a veure com definir això, objectius, destinataris, canals i missatges, i després medir els resultats. És una eina vinculada estrictament a totes les qüestions de posicionament estratègic. I no vull que us espanteu, us ho demano, si us plau, no us espanteu per l'ús de paraules complicades, perquè els que ja em coneixeu sabeu que intento aterrar molt a la realitat vostra i intentem fer que sigui el màxim d'aplicable. I al final,
quan nosaltres estem parlant d'un pla de màrqueting digital, el que fem és explicar quines eines o quines tècniques o com ens ho podem fer per tal d'arribar millor a la clientela. Si ho hagués d'expressar de forma senzilla, tot això que, ja us dic, el pla de màrqueting digital és la conseqüència lògica de l'anàlisi i el posicionament estratègic, ho tradueixo paraules al màxim de senzilles i us explico que el pla de màrqueting digital al final el que fa és definir qui comunica què, no? A través de quin canal, continuo més avall, cap aquí i amb quin objectiu. De fet, jo el que us recomanaria és que quan esteu començant a treballar el món i la planificació de les vostres estratègies de màrqueting digital, us feu una taula en la qual tinguem aquests continguts. Qui està comunicant, com sóc jo, com em caracteritzo, què estic comunicant, quin és el missatge, quin és el contingut del missatge, a través de quin canal, a quins espais haig d'estar jo present, cap aquí el coneixement de la clientela, els segments d'aquesta clientela i amb quin objectiu. Sobre els objectius, sé que habitualment és de les coses que més us costen quan estem començant a treballar el món del màrqueting i quan comencem a aplicar aquestes tècniques. Intentaré ajudar-vos a poder definir objectius fàcils. També a definir propostes de valors, a definir missatges, a definir la tria de canals estratègics i a entendre com és la persona o el perfil de persona o el prototip de persona cap a la qual ens dirigim, d'acord? Per tant, si jo hagués de portar en un terreny fàcil aquesta definició estricta que abans us he mostrat, de què és el pla de màrqueting digital, com s'elabora, d'on sorgeix, no. És que si ho haig de portar a un terreny senzill és qui comunica què a través de quin canal cap a qui i amb quin objectiu, d'acord? Centrem-nos en aquestes idees que ja estem aterrant-ho a la nostra vida real. També els que em coneixeu sabeu que m'agrada fer una mica de visió enrere i de veure com hem arribat fins al punt en el qual estem nosaltres, perquè penso que dona sentit el que estem treballant. I us explicaré una mica de... Miraré cap enrere i faig un puntet de teoria molt, molt senzill i explico que avui en dia el màrqueting en el qual ens estem movent l'anomenem el màrqueting 4.0. Aquesta és una escola plantejada per un professor molt, molt, molt reconegut en l'àmbit del màrqueting digital, que es diu Philip Kotler. Aquest llibre, traduït al català, sense cap problema, el podeu localitzar ben fàcilment. És editat l'any 2020 i això vol dir que si és un llibre editat el 2020 al voltant de tendències i de cap a on va el màrqueting 4.0, el que ens està dient és que s'acota molt a la realitat nostra. I aquesta mateixa persona, el Philip Kotler, és la mateixa persona que, vinculat a la irrupció dels mitjans de comunicació social, les xarxes socials, va dir que el màrqueting evolucionava cap a una època dels valors. Us ho explico molt ràpidament. El màrqueting 1.0 és el màrqueting dels productes, un màrqueting orientat a les fitxes tècniques, a la caracterització, al fer productes cada vegada millors, al fer productes al màxim d'eficients i que es distribueixin en el mercat de la forma més cost-eficient possible. D'acord? És un màrqueting molt de l'època productiva de finals del segle passat. Després entrem en una època en la qual, gràcies a les tècniques d'investigació, coneixem molt més els consumidors. I les tècniques d'investigació, tant quantitatives com qualitatives. I és aquella època en la qual comencem a fer perfils i comencem a entendre que, per exemple, aquest és un producte dirigit a dones de més, menys, 20 anys, i comencem a fer aquests perfils
que realment ens enriqueixen molt en les comunicacions perquè sabem a qui ens estem dirigint i d'aquesta manera ampliem les especificacions del producte per dirigir-nos i entendre millor el comportament dels consumidors. Arribem a la era del màrqueting 3.0, el màrqueting dels valors, portant a la motxilla tot el coneixement de fer productes millors, de caracteritzar millor els productes, d'explicar molt bé com són els nostres productes en el mercat, també heretant el com coneixem a la nostra clientela, que cada vegada la coneixem millor i sabem que és important estudiar a la clientela, i quan hi rompen els nous canals de comunicació social, ens n'adonem que tothom globalment s'ha convertit en emissor d'informació. Aquesta era està molt vinculada, ja us dic, a l'era de les xarxes socials i que, per tant, el que impera aquí és el valor de la persona i moltes vegades les tries dels productes i serveis que s'adquireixen apareixen estretament vinculats a quins valors té aquella empresa. Jo trio no només en funció del producte, no només en funció de que sigui un producte molt dirigit cap a mi, cap al segment al qual pertanyo, sinó que, a més, haig d'entroncar jo a nivell personal amb allò que representa aquella empresa o amb allò que representa aquest producte. I arribem a l'època l'anomenem el màrqueting del viatge, del màrqueting 4.0, en el qual tot això es converteix en un itinerari. I m'agrada parlar d'aquesta visió d'itinerari, perquè també prové molt de la idea aquesta, entre cometes, antiga de les idees que han generat el germen del màrqueting. I és aquest procés que se segueix en tota compra o adquisició d'un producte o un servei, que segurament moltes de vosaltres, que segurament molts de vosaltres ja ho heu sentit, que és com naixem, com neix tot això? Doncs de la identificació d'un problema, d'una necessitat insatisfeta. El consumidor té una necessitat no satisfeta. Aquesta necessitat pot ser generada per el nostre dia a dia. Fixeu-vos, aquí hi ha una doble estratègia. Pot ser una necessitat generada per al nostre dia a dia. Tinc gana, d'acord? Necessito menjar. Però també pot ser una necessitat construïda. I us poso un exemple de llibre. Nosaltres no sabíem que necessitàvem els primers lectors, els iPods de MP3, fins que van aparèixer. Aleshores, tothom va passar a necessitar escoltar música anant pel carrer. Quan jo era petita tenia un Walkman. No sé si les mitjanes d'edat de l'audiència coincideixen, però era una cosa que era una meravella, no? Tenir el Walkman i posar-te al caset, no? Aquesta necessitat va anar desapareixent i de cop i volta n'apareix una altra, que és a través de la irrupció d'un producte es crea una nova necessitat, la necessitat d'anar escoltant música quan vas pel carrer, quan vas amb transport públic. El dels telèfons va venir després, us en recordeu? Molt bé, doncs aquí tenim les diferents necessitats que van penyent la tecnologia, les necessitats pròpies del nostre dia a dia, no? Però què passa quan tenim una necessitat? Aquesta necessitat, després s'inicia un procés de recerca d'informació. Quan és una nova necessitat, iniciem un procés de recerca d'informació. Poden ser necessitats antigues, però que es desenvolupen en un context nou. Per tant, és important estar present en les fases de recerca de la informació. Una necessitat antiga, tinc gana, o sigui, conec tots els mecanismes per als quals puc resoldre aquesta necessitat, però mireu, és que avui resulta que no estic a la meva oficina, sinó que gràcies a això dels nòmades digitals estic a un altre lloc. Hauré de buscar com cobrir aquesta necessitat, el tinc gana, fora del lloc en el qual em trobo. Per tant, fixeu-vos que en aquest moment de recerca d'informació continua estant present. En tercer lloc, la recerca d'alternatives disponibles. Miraré des d'una doble òptica, o sigui, totes les maneres que jo puc resoldre una necessitat, tinc gana, puc anar al supermercat, puc anar a un restaurant o puc anar a un bar,
O fins i tot puc portar, puc veure si hi ha algun lloc de menjars a domicili o alguna empresa de càtering propera on jo pugui anar a comprar. Fixeu-vos, eh? Són productes substitutoris. Empreses que, front a una única necessitat, busquen solucions o ofereixen solucions diferents. Per tant, mirarem totes les alternatives disponibles i fins i tot dins de cadascuna d'aquestes categories nosaltres podem analitzar sense cap mena de problema totes les empreses de la competència. Fixeu-vos, categories, empreses, diferents nivells de veure les alternatives disponibles. En quart lloc, prenc una decisió. Decideixo en funció a diferents variables, que ara veurem de seguida a través d'un exemple. Quina és l'empresa triada? I si continuem en aquest camí, hi ha l'acte de compra i, com us deia abans, que les persones, els consumidors, cada vegada tenen un pes major, l'avaluació posterior, la postcompra, està adquirint un pes fonamental. Em deixeu explicar-ho amb un exemple, oi que sí? Anem a posar, per exemple, la necessitat de fer un regal, d'acord? Un regal per a una persona gran. Avui és l'aniversari de la meva sogra. No crec que estigui per aquí escoltant, però li haig de fer un regal. I aquest regal, que jo puc pensar, ostres, aquí en proximitat, quin regal puc fer? Ostres, doncs, a part d'un obsequi que li hem pogut fer, jo crec que avui la meva sogra, que fa 70 anys, es mereix un bon ram de flors. No? I jo què faig? O sigui, tinc una necessitat. La meva necessitat és satisfer o demostrar l'estima que jo tinc cap a aquesta persona. I aquí tenim una necessitat manifestada, la necessitat de fer un regal, de fer un obsequi. Quines variables tinc jo aquí damunt la taula? Doncs tinc moltíssimes variables que puc resoldre en proximitat. Com és per avui? Jo segurament no aniré a buscar una solució a un e-commerce. Els terminis de lliurament són massa llargs, no em convenç gens ni mica. Aleshores, aniré a veure alternatives. Quines alternatives tinc per un regal? Podria fer-li, si teniu alguna idea de regal, són benvingudes en el fòrum. Un ram de flors, no? Un ram de flors. Ram de flors. Quines altres alternatives tinc? Doncs li podria fer no sé, un detallet amb un cistell de perfumeria, no? Un cistell, a veure que em fan més propostes. Un foulard, gràcies Teresa. Un cistell perfumeria, no? Un foulard, perfecte, un foulard. Una joia. Una joia també podria fer, i tant que sí. Ai, moltes gràcies, però em sento una miqueta... Ara em fa una miqueta de vergonya haver-vos explicat això de l'aniversari de la meva sogra, però la veritat és que m'esteu sent de gran ajuda. Doncs mireu, tot això jo ho puc estar buscant en proximitat. Com ho puc fer? Una fotografia, home, és que la fotografia, i aquí hi ha algú que firma com a PJ, i la veritat és que agraeixo moltíssim els vostres consells, però la fotografia la faig cada any perquè la meva sogra té una neta meravellosa, que és la meva filla, i m'havia decidit aquest any no fer-li la fotografia, però segurament acaba caient el tema de la fotografia. Molt bé, doncs vinga, va, la fotografia. PJ vol intervenir ara mateix, un segon. Hola, què tal? Demana intervenir. PJ? Hola, què tal? Hola? Si voleu intervenir en veu, aixequem la mà. És el que ha fet ara mateix aquesta persona. PJ, però interpreto que amb això de la fotografia ja seria l'aportació. Val? Vols afegir alguna cosa més? No sentim el micròfon. Si et sembla, posem-ho pel xat, d'acord? Gràcies, eh? Va, doncs som-hi. Com buscaria jo de resoldre això? Com se'ns acut que ho podríem resoldre?
Doncs podem tirar, podem... No, no et sentim. Si pots escriure, si pots escriure per aquí, si us plau, t'ho agrairé perquè no et sentia gens ni mica el micròfon. Ui, hi ha més persones que n'estan aixecant la mà. Anem-hi, va. L'Àngel. Hola, Àngel. Hola. Hola, què tal, Àngel? Bon dia. No puc escriure al xat. No sé si hi ha la persona que estava aixecant la mà i passa el mateix. Ah, no pots escriure al xat. Xat deshabilitat. Hi ha una altra, una finestreta al costat, sí. Àngel, que sí. És preguntes i respostes, i que hi ha dos bafarades d'aquestes de còmic. Ah, pots intentar fer-ho aquí, si us plau? Sí, a veure. Sí. Que em volies fer alguna proposta de regal? No, només que veia que estava la persona aquesta que no podia parlar i segurament tampoc podia el xat. No, doncs el... L'has vist? Sí, a veure? Sí, a veure. Doncs ja tenim aquí. Vale, ja està, no m'interessa això. Disculpeu si no ho he explicat, perquè com l'altre dia vam tenir... Sí, molt bé. Doncs mil gràcies per l'apunt. Us ho explico, en el menú superior o inferior, no sé on us apareix a vosaltres, a mi sempre m'apareix dalt, perquè com després guixo molt, el tinc sempre tinc el menú a surant i està dalt. Hi ha l'opció del chat i després hi ha una altra d'app que es diu preguntes i respostes, que hi ha una doble bafarada. Les bafarades són els globets aquests del còmic, eh? es diuen això, això m'ho va ensenyar la meva filla. Doncs les preguntes que em vulgueu fer arribar, aquí hi ha preguntes i respostes, perquè al xat, com tenim un sistema de panelistes, que són persones que separant els dos blocs, dels participants i els panelistes per tema de privacitat és més fàcil així, doncs ho tenim separat i el xat en aquests casos està deshabilitat, d'acord? O hi podem participar només els panelistes. Va, tornem-hi. Continuem amb aquest itinerari tan divertit d'aquest viatge, no? Aquest viatge que les persones fem. I ja sé que molts de vosaltres pensareu, dir, ja, però escolta'm, si tens aquesta necessitat de fer un regal, jo sóc a Canet de Mar, ja conec els negocis, però fem veure que no els conec, perquè després veurem què passa quan ja els conec, els negocis, i és aquí on vull anar a parar. Molt bé? Va, què faig jo si necessito en immediatesa buscar un d'aquests negocis? Jo puc anar, per exemple, als buscadors dels mapes dels telèfons o els mapes que tenim als ordinadors. Exacte, buscar per internet. Mira, la Lídia em diu una crema eco antiedat. Ostres, doncs també seria un bon regal. El que passa que és una indirecta molt directa. Aleshores, per això que ens restringim aquí. Doncs, possibilitat, tu, què puc fer? Me'n vaig al telèfon, d'acord, i busco el mapes. La possibilitat número dos, O sigui, jo me'n vaig al telèfon i busco el mapes i puc buscar diverses coses. Puc buscar, per exemple, joieria a prop. També puc buscar, per exemple, flors a prop. O floristeria a prop. És important que tinguem en compte que les persones busquen de maneres diferents. Hi ha persones que quan es posen amb el telèfon a buscar informació sobre un mapa busquen el producte i altres persones que busquen el nom del negoci. Per tant, ja us anticipo coses que estan vinculades als canals, als llocs on hem d'estar presents. Quan nosaltres treballem les fitxes de geolocalització dels nostres negocis, i aquest sí que és un canal que jo us recomano molt, que amb negoci de proximitat, i encara que no sigui de proximitat, també ho feu, tingueu en compte aquestes variables, la categoria del negoci i els productes. La majoria de fitxes d'aquestes comercials en proximitat, estic parlant de Google My Business, La majoria d'aquestes fitxes us donen l'opció de posar una descripció amb els productes. Però, per exemple, en el títol també podeu enriquir-ho i podeu donar pistes. D'acord? Això ens ajudarà, Fixeu-vos, ens estem posant en la pell
de la persona, en aquest cas jo, que estic intentant resoldre una necessitat. Flors, floristeria, una joieria, una perfumeria podria buscar. Fins i tot podria buscar regals, no? Regals o botigues regals a prop. I fins i tot puc encara buscar més variables. Podria estar buscant joieria a prop o joieria Canet de Mar. És on no em trobo, eh? O botiga de recals en lloc de a prop, buscar Canet de Mar. Podria fer totes aquestes coses i aleshores, quin era el següent pas? O sigui, aquí tinc una necessitat, el punt 1, el punt 2 és buscar informació. Per cert, fixeu-vos que jo en la meva recerca d'informació us he preguntat a vosaltres. I us he preguntat a través d'aquesta sessió, però imagineu-vos que jo tinc un grup de mares, amigues, o tinc un contacte amb la família en un xat en els quals no hi són ells, un WhatsApp, i què puc fer jo aquí? També puc preguntar, escolteu, encara em falta un detallet per al regal de la Fina, què em suggeriu? I també podria haver anat exactament així. El boca a orella està passant de el món del carrer, del món físic, també cap a les xarxes socials. I la recomanació d'altres usuaris té molt de pes. Escolta'm, doncs aquí, a veure si tenim alguna proposta més. I un taller, si podria buscar un taller de joies. Ah, també podria buscar un taller de joies, i tant que sí. Però... I aquí m'interessa, és una qüestió que possiblement després també podria haver sortit, el com em defineixo jo. Vosaltres creieu que un usuari ras, un usuari normal i corrent, algú del poble, algú en proximitat, pot acabar buscant taller de joies a internet? O sigui, és una cerca molt poc habitual. Una de les coses que nosaltres hem d'assumir és que en el món digital tot funciona per convencionalismes lèxics. I us posaré un cas. Fa bastant de temps vaig tenir l'oportunitat de conèixer una persona que es dedicava al món del textil tècnic. Textil tècnic és allò que nosaltres, per exemple, per sortir a córrer, per anar a fer exercici, per anar al gimnàs, ens posem unes samarretes que ens ajuden a transpirar millor, o per anar a la muntanya ens posem unes samarretes que ens abriguen molt més del que ens abrigaria un jersei de cotó convencional i ens asseca una miqueta la suor. Això és el que seria textil tècnic. I quan jo li vaig preguntar a aquesta persona a què es dedicava, em dir, no, jo em dedico a fer textil tècnic. I dic... Diu, no, faig samarretes o roba, perdoneu, em va dir, em va comentar que feia roba tècnica amb termorregulació. I jo li vaig haver de preguntar què es dedicava. I quan m'ho va explicar més detalladament, el que em va explicar, jo vaig dir, home, tu fas samarretes per anar a córrer. Fixeu-vos, moltes vegades el que nosaltres pensem que som, hi ha una dissociació amb el que els nostres potencials clients diuen que som. I això, d'acord, que ens pot generar, després ho veurem, en algunes circumstàncies, algun conflicte, jo de dir, ens hem de mostrar exactament com som, en aquest terreny, en l'àmbit de les paraules que fem servir, ens hem d'orientar a l'usuari. Aquesta és una frase molt de Google. Orienta't al que buscarà l'usuari. I hem de tenir-ho molt clar perquè si bé nosaltres a vegades podem assumir que nosaltres tenim un taller d'una joieria, un taller de joies, l'usuari generalment el que buscarà és una joieria. Quan estem en aquest tipus d'espais generals de recerca, ens hem de posar sempre en la pell de l'usuari. Sempre, sempre, sempre en la pell de l'usuari.
Tornarem després sobre aquesta idea de diferents maneres. Quan jo us parli al final de la sessió d'una cosa que és el Digital Customer Journey, estarem pensant en això també, ara, en veure com podem estar al costat de l'usuari, de la persona que està buscant resoldre una informació de totes les maneres possibles. Continuem amb aquest viatge? Molt bé. Doncs jo puc estar als mapes. On més puc estar? Ja que estic davant de l'ordinador, puc acabar buscant també a Google, no? I a Google, el buscador de referència en el nostre país, ens pot donar dos tipus de dades. Ens pot donar una cosa que nosaltres tècnicament en diem dades estructurades. Dades estructurades és la fitxeta aquesta que ens apareix al costat i amb la qual Google ens vol fer la vida més fàcil. Aquesta fitxeta, que nosaltres la podem autogestionar a través del Google My Business, pot ser que a vegades no la tinguem verificada. Per tant, un dels exercicis importants a fer en aquest procés de construcció d'un pla de màrqueting digital és buscar-nos a Google, a veure com mostrem, com se'ns mostra i verificar si hi ha informació fidedigna, si és tot correcte. Pot ser que alguns de vosaltres us aparegui a sota la informació de aquesta fitxa no està verificada pel propietari de l'empresa. Aleshores, us recomanaria que féssiu clic allà. És un canal, mireu, de tota l'explicació aquesta de canals, aquest és un canal que ja tinc cobert perquè ja us l'he explicat, però això entraria en els llocs en els quals haig d'estar present. Per tant, tindríem el telèfon a mapes, tindríem la recerca de les possibilitats amb l'ordinador, a Google, i tindríem aquí l'opció aquesta del Google My Business. Ho poso amb sigles, disculpeu-me perquè així vaig fent lloc. Quina altra informació també hi ha en els resultats de Google? Doncs tindríem informació com per exemple, la informació també del mapa, no? Amb aquell quadradet allà petitonet. I després hi ha tota la informació relativa a pàgines web en les quals es resol el dubte aquest de joieria a Canet de Mar. D'acord? A les xarxes socials jo podria estar buscant informació, i tant que podria estar buscant informació. Podria estar buscant informació a quines xarxes socials. Per exemple, amb Facebook amb els anys, al principi no, però si encara algú de vosaltres és usuari de Facebook, Facebook et dona resultats en proximitat quan busques un negoci. Quan estàs buscant algun negoci a Instagram, la recerca d'Instagram no és tan detallada, no? com la de Facebook, però també et pot estar donant informació. Recordeu que estem en un procés de cerca d'informació per resoldre les nostres necessitats. És que Facebook, és que les xarxes socials que em comentava aquí la Mònica a través d'aquest espai de preguntes i respostes, doncs això que m'estava preguntant ella, jo crec que és fantàstic per al següent punt, el 3. Us en recordeu, del 3? El 3 era aquest punt d'avaluar les alternatives disponibles. O sigui, jo finalment m'he decantat per buscar flors, les flors a prop. Val? He fet amb el telèfon, buscar una floristeria a prop. I me n'han sortit diverses. I quan jo estic avaluant alternatives, quines coses tinc en compte? Tenir en compte, la Mònica em comentava, les xarxes socials, i tant, les xarxes socials. Xarxes socials. Quines altres coses puc tenir en compte? Us en recordeu que abans aquí us he mencionat el Google My Business? No? Google My Business. A part d'haver-hi la fitxa del producte, també hi ha les valoracions. Val? I a les xarxes socials què tindríem? A les xarxes socials tindríem la informació de la fitxa o el perfil de cadascun dels negocis que m'han sortit aquí. Posem que m'han sortit el negoci A i el negoci B. I aleshores jo aquí investigaria el negoci A i el negoci B i també aquí investigaria les coses que diuen de si mateix, la info pròpia i les valoracions. I nosaltres, quan fem valoracions, o sigui, quan estem analitzant les valoracions, quines coses tenim en compte?
Doncs això és interessantíssim, perquè quan estic analitzant les valoracions, en aquest llibre del Marketing 4.0 se'ns parla de que tenim en compte les 4 Fs. I què són les 4 Fs a l'hora d'analitzar valoracions? Família, això ve en anglès, per tant ara diré família, friends, amics, no? Coneguts, folks, col·legues, coneixences que no són coneguts, o sigui, els contactes, gent, la gent aquesta, que moltes vegades a les xarxes socials nosaltres mateixos tenim en contactes, a vegades succeeix, a gent amb la que tampoc no coneixem tant, no? Gent amb la que tens punts de contacte en comú o negocis en dels quals tu ja ets client i ja els segueixes, no? I en darrer terme, farem una cerca generalitzada i aquí parla de Facebook, però quan parla de Facebook, o sigui, aquestes regles mnemotècniques, no? De les 4 Fs, doncs, family, friends, folks and Facebook. Facebook és per parlar en general de les xarxes socials, no? A veure què es diu a les xarxes socials. I aleshores podem fer aquesta cerca i les 4 Fs serien l'espai en el qual nosaltres buscaríem valoracions. Hi ha encara un altre, hi ha un grup d'estudis de comportament digital que es diu Nielsen, és una empresa global, i fa una distinció, i això és molt, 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 molt interessant. Perquè, evidentment, de valoracions, tots ho sabem, n'hi pot haver de positives i de negatives. I quan nosaltres anem a buscar les valoracions positives, ens refiem essencialment de les 4 Fs. Us dic del cert que no tenim tampoc tant en compte els mitjans de comunicació, que sí que és una cosa que tenim en compte, els mídies en general, quan estem fent una recerca de valoracions negatives. Per tant, si hem tingut una crisi de reputació de la qual s'hagin fet ressò els mitjans, ja siguin en proximitat amb les revistes o fins i tot a les seves pàgines web, aquesta valoració tindrà més pes que no qualsevol aparició en positiu. Això es va extreure a partir de diferents estudis d'opinió, ja us dic, desenvolupats per aquesta companyia, per Nielsen. D'acord? Per tant, estem aquí en la fase d'avaluació de les alternatives. 4. La presa de la decisió. En funció de les alternatives preses, d'acord? Fixeu-vos d'on provenen aquestes valoracions, perquè després hi tornarem aquí. Nosaltres busquem valoracions a xarxes socials, busquem valoracions a pàgines web o entorns en els quals hi hagi valoracions, d'acord? Ja s'estava citant aquí, per al negoci de proximitat, és important el Google My Business. Prenem la decisió. En funció de la informació que hem estat buscant als mapes, a Google, nosaltres prenem una decisió i triem, per exemple, l'opció A. Que triem l'opció A vol dir que ja et comprem directament? No, perquè quan estem parlant de negocis de proximitat, pot succeir una cosa, i és que te'n vagis cap allà, te'n vagis en el punt de venda, i aquesta pot ser... Tindríem dues opcions, o sigui, imagineu-nos que nosaltres hem fet la tria de l'opció A i a la tria de l'opció A nosaltres veiem com a... que té una pàgina web, que aquest negoci té xarxes socials, val? I també té el negoci físic, però les seves xarxes socials ens dona l'opció de contactar-hi a través de WhatsApp. Com sabeu, WhatsApp és una eina digital que pertany al mateix grup, al grup Meta, que Instagram i que Facebook.
I que Instagram i que Facebook, la tendència és acabar, a Facebook està plenament integrat, l'enviament, la possibilitat d'enviar WhatsApps directament, a Instagram s'acabarà integrant directament, però per exemple a Instagram funcionen molt bé els missatges directes, val? I jo puc fer una precomanda, puc enviar ara un WhatsApp o puc enviar un missatge directe a través del perfil de les xarxes socials. Escolta'm, que tens roses vermelles i blanques, no sé si és una molt, molt queco això de a la Sori, jo crec que a la final li encantarà un ram de roses, oi que sí? Segur que sí. Doncs li envio un WhatsApp i em diu, i em respon, o un missatge directe per Instagram, i triga una mica a respondre, i després em respon, escolta'm, és que avui estic al Mercat Central de la Flor, aquí baix per Mataró, i arribaré molt tard. Que pots esperar-te a última hora? I jo, clar, que és que he quedat per dinar amb ella. I dic, ostres, disculpes que vaig molt tard. Dic, ja ho miro de resoldre d'una altra manera, però no dubtis que una altra vegada ja ens trobarem. I aleshores, què passa aquí? Que jo me'n vaig cap al bé. Val? I faig el mateix. Miro si té pàgina web, miro les xarxes socials, i a les xarxes socials o en el físic, on agafo el cotxe i dic, escolta'm, és que si també està tancada, jo no sé com m'ho manegaré, això. I me n'agafo el cotxe, me'n vaig al negoci físic i allà a la porta hi ha un missatge de telèfon, envia'ns un WhatsApp, resposta ràpida. I sí, faig això, els envio un WhatsApp i els dic, mira, necessito un RAM per aquesta tarda a ultimíssima hora del matí o a primeríssima hora de la tarda, si us plau, que em podeu fer un ram de roses? I em diuen, no tinc obert, estic comprant, però et porto alguna cosa, no pateixis. Són situacions reals, les quals podem fer front. I aleshores, finalment, en el punt de la presa de decisió final, quan jo ja estic disposada a executar aquesta acció de compra, es produeix un canvi. Això passa. Segurament us han passat circumstàncies com aquestes, aquest relat que m'estic inventant i que finalment, en el número 5, l'acció de compra, bé, vaig cap allà, ens trobem i em faig amb aquest ram per la meva sogra que avui fa 70 anys. D'acord? I quina és aquesta acció post-compra? Amb la importància que en el dia a dia, fixeu-vos, aquí hi ha hagut una companya, crec que era la Mònica, que m'ha comentat que en la fase ja inicial, en el 2, canviaré de color perquè ara ja m'he saturat de colors, a veure si aconsegueixo, posarem aquí el blau, va. Que en aquesta fase inicial em deia, escolta, pots estar buscant informació a les xarxes socials? Li dic, sí que puc estar buscant informació a les xarxes socials, però ja veureu per què faré servir les xarxes socials, que seran molt importants. Quan estic avaluant les alternatives, jo he anat a les xarxes socials. Després, quan m'han anat a la fase de presa de decisió, jo he contactat a través d'un missatge directe, val? I, per tant, un missatge de xarxes socials amb aquest negoci. Les xarxes socials es poden convertir en un canal de reserva més. I, aleshores, jo en el moment de la compra ho he fet en el negoci físic, però què hem de fer? La postcompra adquireix molta importància perquè si la meva experiència ha estat positiva, hem acabat fent un ús de les xarxes socials com el boca a orella i faré un comentari. I ho puc fer a les xarxes socials, ho puc fer a les valoracions de Google o de qualsevol altra plataforma. I aquest comentari meu, fixeu-vos, pot acabar enriquint el procés de compra d'una altra persona. Més o menys entenc que m'aneu seguint. Fixeu-vos en la importància de que un exercici que hem de fer tots és analitzar com funciona el nostre propi procés de compra.
es tracti d'un producte, es tracti d'un servei, sigui com sigui, hem d'analitzar els mecanismes per als quals les persones arriben a nosaltres i intentar entendre de quines maneres jo el puc millorar, aquest procés. Per tant, en aquesta fase de postcompra, l'acció de la persona ens ha d'acabar alimentant. I ara tornem. No només això, no només això. Si tot el viatge ha estat prou complaent, quan a mi se'm torni a generar una necessitat de compra, o sigui, quan se'm torni a generar la necessitat de fer un regal de nou l'any vinent, quan faci 71 anys, a la meva sogra, i jo tingui aquesta necessitat, què faré? Doncs molt probablement, si les flors han funcionat bé i no tinc ganes de tornar-li a regalar per enèsima vegada una fotografia de la meva filla, jo anul·laré tot això i me n'aniré directament a l'acció de compra, a la presa de decisió, val, d'aquest negoci del bé que ja em va proveir una vegada d'un bon servei. La reflexió final de tot això és que, com és molt difícil, és molt costós mantenir tot l'aspecte, tot el ventall de possibilitats en les quals una persona ens pot buscar, val, és molt més fàcil treballar més que a la cerca de nous compradors, d'acord? Ens hem d'orientar a fidelitzar. Perquè el rendiment, o sigui, nosaltres haurem fet molts esforços de temps, a vegades de diners, per fer bones fotografies, per estar present amb un aparador molt, molt digne a tot arreu. I com tot això és bastant costós a nivell de temps, la fidelització i fer que el cicle de vida del client sigui més llarg ens ajuda de forma definitiva a que aquestes inversions s'orientin a anar captant més clients, a anar creixent en la nostra comunitat d'empresa i generant aquestes sinergies de repetició. Per tant, quan en el màrqueting 4.0 en Philip Kotler explica de la importància de l'orientació al viatge, està parlant d'això, d'entendre que tot el procés de compra s'ha d'assumir com un viatge i que aquest viatge ens ha d'ajudar al final a fidelitzar, a escurçar el viatge. D'acord? I tornarem sobre això de diferents maneres. I també tingueu en compte que en aquest punt ja han sortit diferents qüestions, com allò de com caracteritzem els nostres productes, que té referència al qui comunica, no? Al com estem comunicant, al contingut. Val? I que després hi tornarem una altra manera, d'una altra manera. D'acord? Us passarem els apunts sense tots aquests gargots. No dubteu, eh? Tranquils, que podreu llegir perfectament. Continuem. Però en aquesta visió, ara ho dibuixaré d'una altra manera, cada vegada té més pes aquesta idea del Customer Journey Map, el mapa de l'itinerari de compres. I com el podem dibuixar? O sigui, el podem fer com un cercle, eh? Però si em permetreu, ara ho faré d'una altra manera. Fixeu-vos que nosaltres podem iniciar aquí un procés d'una necessitat, la cerca d'alternatives, l'avaluació d'alternatives, la decisió, la compra i la postcompra. Molt bé. Quan nosaltres estem analitzant amb visió del viatge aquest del consumidor digital, el que analitzem és tots els punts de contacte que una persona
pot tenir amb la nostra empresa per tal de, un, generar coherència i, dos, empènyer l'acompanyament. O sigui, estirar un fil, tirar un fil i fer que aquesta persona continuï estant en contacte. Quines coses hem de fer aquí nosaltres? Doncs hem de començar a avaluar, primer, començar a analitzar totes les accions, que és una miqueta el que hem fet abans, que una persona pot dur a terme quan inicia aquest viatge. I aquí tindríem, per exemple, amb el telèfon, els mapes, no? També hem dit que mira els mapes del telèfon. Què més pot fer? Pot estar mirant a un ordinador, les fitxes del negoci, no? I aquí estaríem amb el Google My Business. Què hem comentat més? Que podia estar buscant a les xarxes socials. O sigui, nosaltres, quan estem buscant informació, en general, comencem amb aquestes dues, amb aquests dos espais, i quan continuem amb la cerca d'alternatives, ja ens en podem anar a les xarxes socials, havem visitat tot això, d'acord? I quan les estem avaluant, continuem a la xarxa social, o sigui, aquí estem mirant, per exemple, el perfil de l'empresa, a veure què publica, a veure quines fotografies ha publicat, si el seu producte em quadra, no? Però aquí continuem a les xarxes socials, mirant els comentaris de la gent, no? I també ens podem trobar que algun dels nostres contactes hagi fet algun comentari en aquestes xarxes socials dels nostres contactes. Allò que et deien de les quatre Fs. Continuem avaluant alternatives en la presa de decisió, tenint en compte totes aquestes variables, i aquí ja podem estar, per exemple, tornant, per exemple, a la fitxa aquesta que teníem aquí, a la fitxa de Google My Business, i consultant els horaris, consultant el telèfon. Per tant, és important tenir informació actualitzada en aquests espais. I aleshores, finalment, anem a la compra. I com hem dit que ho podíem fer? Doncs ho podem fer de moltes maneres. Pel telèfon, per trucada estricta. Ho podem fer, aquí tenim un altre punt de presa de contacte, per WhatsApp. Ho podem fer per missatge directe de xarxes socials. Ho podem fer anant a la botiga física. O sigui, aquí tindríem moltíssimes xarxes socials, la botiga física i la postcompra. La postcompra, ja hem dit, que la fem a través essencialment de xarxes socials les valoracions. Que els nostres comentaris a xarxes socials i les nostres valoracions, el que acaben és repercutint, recordeu, us he mostrat ara d'una altra manera, en altres processos de compra d'altres persones, d'altres possibles usuaris. D'aquest itinerari, d'aquesta cerca d'informació, d'aquest analitzar com estem presents a cadascun dels llocs i si estem cobrint les necessitats que té el client en cadascun dels llocs, oferint el tipus d'informació que necessita, d'això ho anomenem així, és l'anàlisi del Customer Journey Map, el mapa del viatge del consumidor. Fixeu-vos, per poder dur a terme aquest digital customer, aquest viatge, aquest itinerari, aquest mapa, aquesta ruta del consumidor vers el nostre producte o el nostre servei, hem de fer aquesta lectura. I jo crec que aquesta és una fase prèvia, d'acord, a l'elaboració del pla de màrqueting digital. Quins continguts hem d'esbossar a l'elaboració d'aquest pla de màrqueting digital? Doncs, per poder realitzar amb èxit aquest pla de màrqueting digital, nosaltres haurem de desenvolupar 5 paquets de continguts.
En primer lloc, haurem d'identificar el perfil de la nostra comunicació. A qui ens estem dirigint? No només saber el retrat robot del nostre perfil de client, sinó analitzar altres coses que jo espero ajudar-vos moltíssim, d'acord, amb els comentaris que us faré, perquè intentarem obrir la ment. Després, necessitem definir l'objectiu de la nostra comunicació. A la sessió de fa 3 setmanes que ja vaig fer amb vosaltres, quan estàvem parlant dels e-commerce, o sigui, del planejament estratègic dels e-commerce, ja van sortir algunes coses relacionades amb l'objectiu. Potser alguns hi éreu presents, però ara ho reprendrem, d'acord? Després, definir el missatge. En quart lloc, definir a quins mitjans o a quins canals haig d'estar present i després veure els mecanismes de mesura. Recordeu, qui comunica què, cap a qui, aquí un espai, a través de quin canal, canal, i amb quin objectiu. Recordeu aquesta frase perquè és un d'aquests trucs mnemotècnics que ens ajuden a orientar-nos quan estem treballant en l'elaboració del pla de màrqueting digital. Continuo. Quan estem parlant, ja aquí entrem directament a l'anàlisi dels destinataris dels objectes de la nostra comunicació. I quan analitzem aquests perfils, aquests possibles destinataris de la nostra comunicació, més enllà del retrat robot de la persona que nosaltres assumim, que pot ser el protagonista de la nostra comunicació, caracteritzant-lo amb dades biogràfiques, edat, sexe, quins mitjans o quins canals de comunicació fa servir, els seus interessos, la seva informació geogràfica. O sigui, ens pot interessar saber si viu i treballa a la mateixa població o si treballa fora d'aquella població o, per exemple, si fa teletreball. O sigui, mirem de caracteritzar el com és aquesta persona, però no ens tanquem en banda i pensem única i exclusivament en la persona compradora que ens ve a veure el negoci. Perquè és que igual hem de fer estratègies paral·leles. Amb la importància allò de les 4 Fs, se'ns obre la ment i hem de pensar, ostres, hi ha moltes veus que poden estar intervenint en un procés de compra i aquí les tenim totes. Això ve del màrqueting històric, del màrqueting estratègic fins i tot premón digital, però segueix sent vàlid i molt vàlid en el dia d'avui. Anem a pensar, en a qui ens podem dirigir, en el consumidor potencial, el consumidor, qui consumeix, en l'usuari, en el comprador, en qui compra, d'acord? Qui va a comprar, en el prescriptor, qui ens recomana, en l'influenciador, qui ens recomana amb un plus, d'acord? I en el decisor, aquella persona que decideix es va en aquella botiga. Hi ha vegades que l'usuari, o sigui, aquesta persona, desenvolupa aquest paper, d'acord? O sigui, ens podem trobar que una mateixa persona és qui pren la decisió, és qui paga i és qui consumeix. Però hi ha moltes vegades que hi ha compradors delegats, decisions compartides, i el tema del prescriptor i l'influenciador, ara hi anem. Per tant, obrim la ment i intentem entendre que
quan nosaltres duem a terme un viatge, perdoneu, comparteixo, un viatge d'aquestes característiques, hem d'assumir que aquí poden haver-hi altres veus. I ara anem a veure aquestes altres veus com poden funcionar. Som-hi. A veure, agrupo sempre influenciador i prescriptor i poso, primer de tot, sobre la taula que la imatge que nosaltres tenim d'influenciador no és la mateixa que ens han venut darrerament amb les xarxes socials. No. Un influenciador no és una persona que cobra diners per opinar o per posar-se un jersei en particular. En absolut. La visió clàssica del màrqueting ens ajuda molt més que no pas aquesta imatge que per mi és molt fragmentada. Agafa una petita part d'una qüestió molt, molt més àmplia. Un influenciador és algú que et recomana alguna cosa i que per les seves característiques, siguin professionals, siguin de trajectòria vital o del perfil que tu tens, que tu assumeixes que tens allà davant, la seva opinió val més. O sigui, la seva opinió va a missa, per dir-ho en paraules planeres. Per contra, un prescriptor és algú que opina al teu mateix nivell i la lectura que tu fas de la seva opinió és d'igual a igual, d'acord? Us poso un exemple. A mi m'agrada sortir a córrer i m'agrada fer exercici a la muntanya. I quan a vegades fas exercici a la muntanya, passa això de que prens mal. Vaja, per Déu. I moltes vegades vas a córrer amb un grup d'amics. I aleshores dius que surts a córrer avui, Anna. No, escolta, que ahir vaig anar a córrer a última hora, vaig anar-hi sola i em vaig fer mal al turmell. No sé, no pinta massa bé això del turmell. Aniré al traumatòleg perquè va fer un clec, va fer el soroll com d'una goma aquesta que es trenquen, que em va fer desconfiar molt. I aleshores aquella persona que és companya meva d'anar a córrer em diu, no pateixis, escolta, mira, oi que davant de casa acaben d'obrir un centre, davant de casa teva, acaben d'obrir un centre de fisioterapeutes? Dic, sí, mira, fa no massa que l'han obert. I diu, m'han dit que la fisio que porta aquest negoci és brillant, que és boníssima. I dic, mira, escolta'm, jo et tinc amb molta estima, m'agrada molt anar a córrer amb tu, però deixa que vagi el traumatòleg perquè al final cadascú és especialista de lo seu. I vaig al traumatòleg i el traumatòleg em diu, ostres, Anna, saps que davant de casa teva han obert un fisioterapeuta, la noia que hi ha allà és brillant, tranquil·la, no tens res, ve cap allà, també t'ho hauria pogut mirar ella directament, no tinguis por anar-hi perquè és de la meva màxima confiança. Què ha passat aquí? Doncs que aquella companya que va amb mi a córrer és una prescriptora, l'he tractat d'igual a igual, però quan m'ho ha dit el fisioterapeuta, com ho ha dit el traumatòleg, he dit, ostres, me'n refio. I això passa en tots els àmbits. Quan nosaltres fins i tot tenim un producte que no és tècnic, també pot estar passant, perquè nosaltres, en el nostre subconscient, analitzem que hi ha persones que tenen una opinió al mateix nivell que nosaltres, però hi ha persones a les quals admirem, ja sigui per l'estil que tenen vestint, ja sigui doncs, perquè la seva opinió s'articula d'una forma com a molt eloqüent, amb molta credibilitat. I a mi tot això em fa pensar més que en la idea aquesta dels mega influencers, m'agrada pensar dels influenciadors en proximitat, d'aquelles persones que, per al seu tarannà o per la seva experiència professional, tenen més credibilitat. I estaria molt bé que cadascun de nosaltres fes una lectura detallada de qui poden ser els seus influenciadors. I després treballi detalladament en convertir tots i cadascun dels seus clients en prescriptors, d'acord? Per tant, i ja assenyalo i ja m'avanço a una cosa que haurem de tenir en compte després. Què serà? Impulsar la recomanació d'influenciadors
i impulsar la recomanació de prescriptors, que aquí són clients. Aquests serien un dels objectius que nosaltres podem marcar en el nostre pla de màrqueting digital. Tenim aquí un objectiu que serà important, una cosa, una de les fites que nosaltres anualment ens hem de poder marcar. I ja us he dit que anem saltant de punt en punt i que, tot i que la part aquesta dels objectius era el punt número 2 i ara estàvem analitzant els destinataris, els perfils de què són objectes, les nostres objectes destinataris, les nostres accions promocionals i de comunicació, ja us assenyalo que un dels objectius importants que en temes de comerç de proximitat ens hem de marcar hi ha l'impuls de les recomanacions. Hi ha una tendència pel que fa als continguts, i ara faig un salt endavant més, al punt dels continguts, com promoure i generar comunicació i promocions, que són els... I això és una tendència i ho veureu, si busqueu informació, ho veureu publicat a molts llocs, que són els continguts generats per clients, CGC, o continguts, també els anomenen així, continguts generats per usuaris, CGU. En el món anglosaxó fan més servir això, els continguts generats per users, per usuaris. En el nostre terreny de proximitat, a mi m'agrada molt més parlar dels continguts generats per clients. Continuem. Per tant, ja tenim diferenciats i explicats influenciadors i prescriptors. Nosaltres hem de fer l'esforç d'identificar els influenciadors o a quins perfils són aquells que poden actuar com a influenciadors del nostre negoci, de la nostra marca, dels nostres productes o dels nostres serveis. I els prescriptors, aquest treball d'aconseguir que els nostres clients es fidelitzin amb aquest punt extra, no?, que ens recomanin. Més, ja he comentat abans que moltes vegades en molts negocis succeeix que decisor, comprador i usuari o consumidor són la mateixa persona. Altres vegades no. Encara ens podem trobar que, per exemple, un decisor és qui pren la decisió de compra. Penso, per exemple, en productes alimentaris de... Tornem a la meva sogra, va, que és que avui tinc moltes ganes de parlar d'ella. La meva sogra que em recomana que per fer aquest tipus de plat que a mi em ve de gust cuinar el cap de setmana, el millor que puc fer és anar a comprar la carn a determinat lloc. Aquí hi ha una decisió compartida, jo que decideixo anar-hi, però la decisió de jo vull menjar la carn d'aquest lloc, m'ho ha deixat molt clar. O sigui, aquí hi ha unes vessants, unes línies que no són estrictament línies separadores, sinó que a vegades hi ha grisos. O, per exemple, jo que encomano, dic, escolta'm, estic fent classe, si us plau, necessito que vagis a comprar això, li envio un WhatsApp a la meva parella i jo he pres la decisió que vagi allà, però al final... Qui es dirigeix a la botiga, qui compra, qui paga, és ell, no? L'acció de compra, la decisió, l'he pres jo, la persona que va a comprar és una altra. I en darrer terme, l'usuari, no? O sigui, l'alimentació, jo decideixo a quin establiment es van a comprar els productes d'alimentació i va una altra persona i l'usuari és un ús compartit de la meva família. Val? Jo decideixo comprar la carn o el peix en aquella peixateria perquè alimento a la meva filla i estic segura de l'origen, de les característiques i de com m'atenen en aquella peixateria, però que qui passa a comprar és la meva parella quan està tornant. Fixeu-vos, aquí una compra tan senzilla com aquesta, les accions de fidelització cap a qui s'han de dur a terme, cap a decisor i cap a comprador. Perquè si a mi en aquell negoci em cuiden i jo li dic a la meva parella passa per allà, però ella em diu, escolta, m'ha anat, és fatal, no hi penso tornar. Fixeu-vos, la decisió aquí, un s'alimenta l'altre.
i és important tenir-ho en compte. D'acord? Per tant, anem a veure alguns exemples. He posat aquí l'exemple de la peixateria, que ja hi era. Aquí he dibuixat un influenciador, un prescriptor, un decisor, un... Poso pagador perquè ens en recordem millor tots, Pagador i un usuari, no? I un usuari. D'una peixateria. Quin pot influenciar al voltant d'una peixateria? Doncs, per exemple, podríem tenir un pescador, no? Un pescador em pot recomanar, jo que estic a Canet de Mar, a tocar del port d'Arenys de Mar, un port important amb una flota pesquera destacada. El que em puc trobar és que un pescador em digui Anna, escolta, mira, jo veig que aquest peixater d'aquesta peixateria compra molt bé, es fixa molt amb el producte i moltes vegades ens apreta molt. No? Ostres, i veig que la seva, a la subhasta apreta molt. Doncs el pescador m'està prescrivint el peixater, però també, per exemple, un restaurador, que veig que la seva publicació se saluda amb aquell peixater, és un restaurador que a mi m'agrada molt, aquell restaurant, que se saluda aquell peixater que li està portant la comanda que ha fet a nivell professional, no? Doncs, escolta'm, aquí tindríem, per exemple, un restaurador, no? Aquests serien influenciadors perquè són veus autoritzades, Ja us he dit que podem trobar influenciadors en pràcticament tots els àmbits. Qui pot ser un prescriptor? Doncs un prescriptor pot ser aquell pare de l'escola que diu, escolta, quan jo vaig a la peixateria a comprar el peix per la meva filla, ostres, és que me'l netegen molt bé. I un altre, m'ho invento aquí, un pare, un altre consumidor, no? És aquest client content. És que me'l netegen molt bé, que em treuen molt bé les espines i a més van per feina. Més, en l'àmbit de la peixateria, doncs diríem aquí, qui decideix? Doncs, ostres, fruit d'aquestes opinions, les opinions expertes i les opinions d'igual, jo dic, no, és que anirem a la peixateria aquesta. O sigui, anirem a la peixateria d'en Marc, no? A la peixateria Marc, anirem allà, sóc jo aquesta. I aleshores el truco per telèfon a la parella i li dic, escolta'm, passa't per allà i agafa'm alguna cosa de peix pel sopar d'avui. Val? I aquí hi va la meva parella, no? I aquí a nivell d'usuari, qui se'n beneficia? Doncs la meva filla, la meva parella i jo mateixa, d'acord? Fixeu-vos, O sigui, amb qualsevol producte això ho podem veure. Anem a coses més complicades. Anem a veure un cotxe. Amb un cotxe està també separat, I en aquest cas sempre m'agrada recrear-me en una història molt, molt pròpia, molt, molt viscuda. Jo fa temps vaig decidir canviar-me de cotxe i en aquell moment jo estava fent sessions com aquestes per una xarxa de tallers i fèiem, de debò, m'apiado d'ells perquè fèiem 8 hores de classe al voltant del màrqueting digital i jo els hi preguntava, escolteu, vaig a canviar de cotxe, quin em recomanaríeu? O diguem-ho al revés, quin és el model de cotxe que no veieu mai al vostre taller i que això significa que no teniu reparacions i que no s'avaria mai i que el manteniment és fàcil. I em deien 3 o 4 marques. Doncs fixeu-vos, la tasca aquest de l'influenciador que em diu que són en aquest cas els tallers d'un cotxe. I un prescriptor, doncs jo li pregunto al meu germà i li dic, escolta'm, mira, hem passat a canviar de cotxe. I em diu, atura't. Aquesta marca, jo he tingut una experiència pèssima, no la compris pas. Què va fer el meu germà? Va fer de prescriptor negatiu. O sigui, tenim prescriptors positius i tenim prescriptors negatius. Abans us he dit, una de les línies estratègiques que tenim nosaltres és aconseguir que els nostres clients contents es converteixin en prescriptors positius. Però què passa amb els descontents? I aquí parla que aquests aparellets, els telèfons mòbils, són armes de destrucció massiva de la reputació. I pot ser-ho, perquè és molt més fàcil que algú enfadat ens deixi una valoració negativa, que algú que ha sortit
normal o més o menys content ens deixi, faci l'esforç de deixar-nos una recomanació positiva. I, per tant, què hem de fer front les recomanacions negatives? No està recollit en els apunts, però a mi sempre m'agrada explicar que hi són 5 fases per resoldre'ls, no? 5 formes de 5 accions que nosaltres hem de dur a terme per intentar solventar una recomanació negativa, una crítica de la millor forma possible. En primer lloc, respondre ràpid. En segon lloc, respondre en fred. No generar malestar a les xarxes socials, no generar malestar als entorns de valoració, perquè correm el risc de que generi un efecte bola de neu i que es vagi fent cada vegada més gran. En tercer lloc, demanar disculpes. Lamento molt que hagis tingut una mala experiència amb el negoci. Ho lamento moltíssim. I mira, i ara hem de, quart, girar la truita. D'acord? Girem la truita. Però mira, jo sóc el propi gestor d'aquest negoci, o sigui, no sóc una gran empresa i, per tant, el que m'agradaria és que no em torni a passar i que no li passi a ningú aquesta mala experiència. No vull que cap client se senti així com em dius que t'estàs sentint tu, que ja dic que ho sento molt. I per tant, el que et demanaria és que m'ajudessis, fes-te el teu, perquè la cinquena pota d'aquesta resposta és intentar-ho treure a internet. I m'agradaria que m'ajudessis i, per tant, escolta'm, et convido a un cafè, vine, ha passat un dia i xerrem, i que m'agradaria molt saber doncs, com podria resoldre aquesta mala experiència que has tingut amb el meu negoci. Per tant, aconsegueixes no anul·lar una crítica negativa, sinó reconduir-la cap a una experiència de creixement i, sobretot, treure el debat aquest d'internet, perquè no és gens recomanable entrar en un diàleg amb algú que està enfadat i més a una xarxa social o més a un fòrum de valoracions que moltes vegades els usuaris, emparats en l'anonimat, diuen coses que d'una altra manera no dirien. I nosaltres, en el nostre cas, estem defensant la imatge del nostre propi negoci. Per tant, tindríem aquí la valoració negativa del meu germà en aquest procés de decisió d'un cotxe. Següent, qui pren la decisió? En aquest cas és una decisió compartida. La meva parella és enginyer i ell, de qualsevol tipus d'aquestes anàlisis, analitza molt detalladament. Jo li dic que fem excels per tot, que no se m'enfadi ningú, si us plau, i analitza especificacions tècniques, condicions, ho analitza tot de forma pormenoritzada. Aquest és un perfil de decisor, el decisor analista. A l'altre extrem, i en el cas del cotxe va ser com a molt flagrant, diu, quin cotxe vols? Dic, doncs mira, no ho sé. Dic, mentre estigui dins d'aquest rang de preu, sigui de color blanc i el tingui immediatament, jo ja estic contenta. O sigui, hi ha el decisor més analític i el decisor més impulsiu. Hem de tenir arguments en aquest itinerari, en allò, el viatge del consumidor, per arribar i fer-nos nostre a un i altre tipus de decisor. Després hi ha el pagador, qui està pagant aquí, a nom de qui van les lletres, en el cas d'un cotxe, i l'usuari, que en aquest cas l'usuari pot estar condicionant, que aquí sempre poso que és la meva filla, no? Pot estar condicionant el com nosaltres expressem la nostra necessitat. I quan nosaltres expressàvem la nostra necessitat de necessitem canviar de cotxe, és necessitem un cotxe que sigui segur i que no tingui avaries perquè no ens deixi tirats al mig d'una carretera amb la nostra filla petita. Fixeu-vos, com en qualsevol dels casos s'interrelacionen els diferents perfils que existeixen. Com ja hem posat dos exemples, no sé si voldríeu algun altre exemple o preferiu que anem avançant i que ja sortiran altres casos a mesura que assenyalem el temari. El tema del viatge l'havia apuntat aquí perquè en un viatge ens passa una cosa semblant que amb això de la construcció de la necessitat. Quan nosaltres triem o paguem un viatge, en aquest cas en família, val?
els usuaris finals, que són més que les persones concretes que decideixen i paguen, val? Poden acabar-se convertint i tenint relació directa amb els influenciadors i els prescriptors. I penso en un exemple de fa temps enrere d'una agència de viatges amb qui vaig poder contactar amb una d'aquestes sessions, quan fèiem sessions presencials, que ara majorment són online, i el que m'explicava, no, és que teníem una línia de viatges específica al voltant del món Harry Potter, i el canal que nosaltres fèiem servir per dirigir-nos als usuaris, o sigui, els joves que volien anar a fer el tour Harry Potter, d'acord, feia que es convertissin els usuaris en els prescriptors d'aquest viatge. Era una forma com a molt analítica de dir, escolta'm, si són els fills els que volen fer, perdoneu, en els prescriptors no, en els decisors, val? Si són els fills els que volen fer aquesta activitat, en comptes de tenir aquest rol més passiu, acaben formant part de la decisió, d'acord? Fixem-nos, no?, en tots aquests mecanismes i relacions entre les diferents persones, entre els diferents rols. Més, anem a analitzar la part vinculada als objectius. Si alguna de les persones aquí presents en el dia d'avui ja va estar present a la sessió que vam dedicar sobre tot allò que feia referència a com planificar estratègicament un e-commerce, possiblement alguna d'aquestes coses ja els sonarà. Nosaltres tenim diferents objectius a l'hora de definim en primer lloc objectius primaris, val? I dins d'aquests objectius primaris tenim tres grups diferents, per simplificar-ho, objectius de visibilitat, objectius de interacció, interrelació i objectius de conversió o venda. D'acord? Quan parlem d'objectius de visibilitat, o sigui, tenim aquest dins del grup primari d'objectius de visibilitat, nosaltres anem a formular un segon nivell d'objectius, objectius ja concrets. I com ho hem de fer? Ho hem de fer tenint en compte que han de fer objectius específics, concrets, mesurables, realistes i assolibles, i ajustats en el temps. Molt bé, quan parlem de visibilitat, anem a fer coses molt reals de negocis. Quan jo em poso en marxa un negoci, una de les primeres coses, quan parlem de canals, ja ha sortit en diverses ocasions, haig d'anar a, jo proposaria, per als negocis de proximitat, al Google, aquí ja us ho explico bé, he canviat les esses. Un altre, el perfil, assenyalaré un altre, a Instagram. Molt bé. Quan jo parlo de visibilitat, Google My Business, quan tu verifiques el teu negoci, et dona una sèrie de dades, i les dades aquestes que t'està donant són de visualitzacions de la teva fitxa. Quan tu més treballada tens una fitxa, incloent-hi descripcions, incloent-hi fotografies, incloent fins i tot els usuaris contents publiquin aquestes fotografies, incloent-hi informació actualitzada sobre el telèfon. Google interpretarà que aquella fitxa és pertinent, que està actualitzada i que conté informació útil, i la visualització de la mateixa millorarà. Si tu tens una fitxa no verificada, és més difícil que te la mostrin en els primers resultats. Més opcions. El perfil d'Instagram.
Perdoneu, com formularem nosaltres aquest objectiu? Si el nostre objectiu és aconseguir visibilitat, el que puc formular és augmentar un 10% les impressions de la meva fitxa en un any. No? Si jo decideixo posar en marxa un perfil d'Instagram, el que puc intentar quantificar com a objectiu és publicar més continguts per tal d'assolir, invento la xifra, les 7.500 visualitzacions de les publicacions o fins i tot augmentar un 5% la mitjana de visualitzacions per publicació, tot això en un any. En un any. Quan estic parlant de la meva pàgina web, puc fer el mateix, augmentar les visites en un 20% a l'any 2023, d'acord? Respecte al 22, un creixement interanual del 20%. Si jo tinc aquests objectius, les accions derivades que hi ha d'aquests objectius poden marcar el nostre pla de màrqueting digital, d'acord? Comencem, aquí ja estic parlant de canals, ja estic anticipant el següent punt d'aquest pla de màrqueting digital perquè he definit els canals que jo faré servir. I ara ens posem a parlar ja dels continguts. Quan parlo de Google My Business, haig de millorar la visibilitat de la meva fitxa, incloent informació actualitzada del telèfon, els meus horaris. Però és que no només això. Ara, per exemple, amb Google My Business està obrint la possibilitat de publicar continguts. Publicar continguts com ara esdeveniments, com ara productes en promoció. Aquesta és una eina en creixement que estan impulsant des de Google. I aquí ja ens obre la porta a desenvolupar una sèrie d'accions de continguts sobre un canal en concret. Publicar continguts un cop al mes, informar de les promocions, informar de les campanyes que puguem estar duent a terme. I en el perfil d'Instagram, 3/4 del mateix. Si jo vull augmentar la visibilitat, puc fer més posts, puc publicar més coses, o puc publicar més coses més interessants, intentant llegir, i aquí ja parlem del mesurament, de quin tipus de publicacions són les que em generen un percentatge més alt, o sigui, quin tipus de publicacions són les que em generen més impressions, més visualitzacions. Analitzar-ho a través del mesurament dels resultats, d'acord? I a través d'aquest mesurament de resultats, impulsar aquest tipus de publicacions, modificar l'estratègia de continguts en funció dels resultats i els perfils d'ús d'aquesta xarxa social. O sigui, fixeu-vos com a partir d'un objectiu, a partir de concretar un canal, ja estem veient quin tipus de continguts és el següent pas del pla de màrqueting nosaltres hem d'anar desenvolupant. I a la pàgina web, 3/4 del mateix, exactament el mateix. Si jo vull créixer en visites, el que hauré de fer és generar més continguts pertinents i veure que la meva pàgina web tècnicament, tecnològicament, està orientada a generar millors visibilitats. Estem parlant de veure que una pàgina web estigui orientada al SEO. Assenyalar-vos que properament tenim una sessió sobre aquest contingut, sobre SEO i SEM per al comerç, que és el proper 21 de novembre dins d'aquest mateix pla formatiu. D'acord? Continuem. Quan parlem d'interacció, de què estem parlant? De les retroaccions que l'usuari ja ens coneix i ja ens
recomana o ja relaciona amb nosaltres a través d'aquests canals que nosaltres podem haver posat en marxa. I em mantic amb aquests, per coherència, i parlo del Google My Business. O sigui, quines coses poden passar a través d'aquesta fitxa? Doncs, a part de les informacions d'impressions, de visualitzacions de les nostres dades, també ens donen dades al voltant de quantes persones fan clic en aquell botonet, jo no dibuixo massa bé, del telèfon. O quantes persones fan clic en aquell botonet de les indicacions per anar a un determinat lloc. De nou, estem mirant les dades d'un canal concret, de veure el mesurament, que és la darrera fase del pla de màrqueting digital, i el que jo em puc marcar és allò de créixer, d'acord? Si jo he actualitzat el meu telèfon, créixer en un 10% les trucades que provenen d'aquesta fitxa. I el perfil d'Instagram, com puc mesurar la interacció? Puc mesurar-ho de múltiples maneres, perquè els perfils de les xarxes socials són perfils molt vius i formes de mesurar la interacció que tindríem aquí, per exemple, seria augmentar en 100 seguidors més al 2023, o augmentar el nombre de comentaris en les publicacions. Com ho puc fer? Com puc augmentar el nombre de comentaris en les publicacions? Preguntant coses, formulant reptes, preguntant sobre els records col·lectius, sobre si és significatiu o no significatiu. I també a les xarxes socials, un altre dels objectius vinculat a aquest objectiu primari d'interacció pot ser generar converses a través dels missatges directes. És fer una escolta activa i quan algú de la teva comunitat de seguidors publica alguna qüestió que a tu et resulta significativa per al teu negoci, enviar-li un comentari no orientat a la venda, sinó orientat al valor del teu expertise. Aquesta és una forma d'avançada, d'escolta activa, no entendre que les xarxes socials són un espai concret per vendre. Les xarxes socials són un espai de valors, un espai per construir comunitat. I si en l'àmbit de la interacció ens n'anem a la nostra pàgina web, una forma d'interacció és rebre una consulta o rebre algun client potencial que ens envia el seu mail perquè vol més informació sobre nosaltres. És difícil tenir les dades, podria ser, però obtenir les dades de quantes persones han visitat una pàgina web i han fet clic al botó de trucar implica certa programació, però també es podrien tenir aquestes dades. I quan parlem de conversions, quan parlem de vendes, imagineu-vos que si ens circunscrivim al Google My Business, de nou, aquí serà difícil entendre vendes, però imagineu-vos que nosaltres hem publicat una promoció a través d'aquest canal complementari d'actualitat que ens ofereix aquesta plataforma, una promoció amb un codi determinat de passa't per la botiga i si ens dones aquest codi, que seria Google My Business Tardor, 10%, imagineu-vos, tu, si et donen aquest codi, tu saps que la persona prové d'aquesta visualització. O sigui, hem de poder establir sistemes de marcatge que ens donguin pistes. Perdoneu, l'Àngel Jimeno, un dels usuaris, diu que ha de marxar i ens demana per la recuperació dels enregistraments. Et prego, Àngel, que et posis en contacte amb l'equip, amb l'Olga Serra mateix, que la tenim aquí, o algú de l'equip del consorci, que et dirà com poder obtenir aquests enregistraments.
Jo, de totes maneres, sí que sé que queden penjats, allotjats a la web del Consorci i que si passats aquests 14 dies ja no hi són, hi ha un mecanisme per posar-se en contacte amb els responsables i que us puguin fer arribar l'enregistrament personalment. D'acord? Està bé, no?, anar recordant aquestes qüestions. Més qüestions. La conversió a través de xarxes socials, es podria mirar d'analitzar quantes peticions a través de missatge directe ens han arribat? O, si no, l'altra opció seria generar un codi similar a aquest, un cupó, el que sigui INS, tardor... D'aquesta manera, quan arribes a la botiga, pots acabar fent el recompte de quantes persones provenen de la visualització d'aquesta promoció o d'aquest producte. D'acord? I a la pàgina web, evidentment, si estem parlant d'un e-commerce, es traduiria en vendes. D'acord? Augmentar les vendes o aconseguir un percentatge... del 10% més alt respecte a l'any interior de totes les visites ens acabi comprant. No sé si tindríem alguna pregunta més. La sessió acaba, Joan, la sessió acaba d'aquí 20... No, d'aquí menys de 20 minuts. A les 12 acabem la sessió, pregunta el Joan Rovira. Continuem, encara ens queden bastants continguts, però ja fixeu-vos que bona part de les coses que hem de comentar posteriorment ja les hem anat assenyalant, el tema de la concreció dels objectius. Després, la part aquesta del qui comunica, el com ens caracteritzem nosaltres i quina és la nostra proposta de valor. A l'hora de construir aquesta proposta de valor, hem de tenir en compte no només el qui comunica i el què comunica. Dels continguts ja n'hem parlat una miqueta, com heu vist. Construïm la proposta de valor en base a una doble esfera. Aquesta doble esfera és allò de quina marca dius que ets i quina marca la teva audiència, la teva comunitat considera que ets. Fixeu-vos que hi havia un component en un comentari anterior que us explicava allò de nosaltres el que hem de fer és orientar-nos a les construccions lèxiques que fan servir els nostres usuaris per dirigir-se a nosaltres o per assignar un globus d'idees, de paraules que s'associen al nostre negoci. Recordeu-vos que aquest comentari anava en relació a la idea de taller de joies. Val? Generalment, i nosaltres podem analitzar i medir a través de quines paraules les persones es dirigeixen o busquen més els nostres negocis. I us parlaré molt, molt, molt ràpidament d'una eina que es diu Google Trends. L'estic buscant ara mateix. Molt bé. Comparteixo pantalla i el que comparteixo és el meu navegador de Google. Fixeu-vos en l'adreça URL que he apuntat aquí, trends.google.es. I ara, si me'n vaig aquí, poso un terme de cerca. Google no et dona números absoluts, però sí que et dona aproximacions. Si jo busco... joieria, val? I jo buscaré... a Catalunya. Aquí està. En els darrers 12 mesos, veig que aquí a finals de desembre deu ser un dels moments importants de vendes. Després, cap a finals de juliol, també hi ha un moment que sembla que creix una miqueta, que està aquí bastant atomitzat, però fixeu-vos, al voltant de Nadal. I si busco taller joies, veieu que les cerques són molt, molt, molt menudes. Les dades de taller de joies no són prou significatives.
Si busco taller, quan busco taller, per exemple, aquí sí que és molt significatiu, però per què? Fixeu-vos quan estem. Aquí et dona les dades, eh? Et fa una curva de percentatge i està dient que el moment en el qual més cerques es fan són aquestes que representa el 100% i a partir d'aquest 100% ho anem traçant tota la resta. Eh? Però fixeu-vos que amb joieria les cerques relacionades, aquí tindríem, per exemple, tous, i aquí tindríeu productes que poc tenen a veure, no?, amb un taller de joies. Veig aquí molt restaurant, d'acord? Fixeu-vos, aquí ens poden donar les principals, taller mecànic, taller de motos, tallers. No assimilaríem la idea de taller de joies als usuaris, eh? O sigui, orientem-nos al que veuen els usuaris per saber-ho i per tenir pistes. El trends.google.es ens pot orientar bastant. És una eina poc coneguda i que jo, sincerament, penso que funciona molt, molt, molt bé. Doncs, més enllà de la cerca de les paraules pertinents, i això també relacionat estrictament amb tot allò de la reputació que comentàvem, hem d'acabar trobant el punt de contacte entre aquella marca que jo dic que soc i allò que jo semblo ser. Per què és important? Perquè quina marca sembla ser o el que sembla que tu ets és com et buscarà o com t'etiquetarà l'audiència, l'usuari en el món digital. Quan més associat estigui, quan més se solapin una i altra, menys crisis de reputació tindré. Us assenyalo això i us comento això perquè a vegades ens trobem amb conflictes en els quals nosaltres estem, sobretot per això passa molt a la restauració, estem publicant les fotografies d'una sèrie de productes, d'una sèrie de plats elaborats, que després la realitat és diferent a aquest món ideal que nosaltres estem venent a les xarxes socials. I això és un risc. Això és un risc verdader per la nostra reputació, perquè quan aquestes esferes estan molt separades, o sigui, quan hi ha una dissociació, és molt més fàcil que tinguem problemes de comunicació amb la clientela i problemes de reputació. Per tant, analitzem com ens veu la clientela, allò que us deia abans de l'escolta activa, veure què en diu la clientela de nosaltres, analitzar, buscar el nostre nom a les xarxes socials, buscar les publicacions que estiguin geolocalitzades en el nostre negoci, per tal de conèixer què és allò que es diu sobre nosaltres i intentar extreure també una anàlisi qualitatiu de quins són els valors que la nostra audiència destaca. Això pel que fa a la nostra marca. Quan ens estem referint concretament al nostre producte, hem de tenir molt present que existeix, per una banda, el producte percebut, i us dic aquesta reputació, però per altra banda també el com expliquem nosaltres el producte formal i el producte ampliat. El producte formal són les especificacions, el disseny, aquesta part visual que seria, jo no dic la fitxa tècnica, no? I el producte ampliat, que és aquella construcció del nostre valor significatiu, la nostra experiència, el nostre expertís, l'acompanyament en el postvenda, aquest tipus de qüestions. Ja per últim, ens falta el punt aquest últim de mesura, però quan estem analitzant els canals de comunicació, nosaltres podem entendre, podem estar parlant de mitjans massius, d'activitats de relacions públiques, de temes de comunicació interpersonal, de webs, de xarxes socials, però avui en dia, en el món digital, nosaltres parlem de mitjans propis, mitjans pagats i mitjans guanyats, dins dels quals trobem també els mitjans socials. Com diferenciem tot això? Els mitjans propis són aquells sobre els quals nosaltres tenim el 100% del control dels continguts textuals que es mostren i de les imatges que ens mostren de l'organització. Aquí tindríem les pàgines web. Són l'exemple principal, les pàgines web. Quan parlem de mitjans guanyats, són aquells espais en els quals
altres parlen de nosaltres, els fòrums, les xarxes socials, sempre i quan no siguin en el nostre propi perfil, allò que diem nosaltres, serien els comentaris, eh? I els mitjans pagats són aquells espais en els quals nosaltres paguem per estar presents. Penso, per exemple, en el cas de hotels, restaurants, espais com Booking, per productors, espais com Amazon, aquest tipus d'espais. Què passa aquí? Que quan ens estem referint, per exemple, a mitjans propis, jo estaria parlant, i ja ho he insistit diverses vegades, que abans de posar en marxa una web, revisem com estem presents nosaltres, eh? Revisem el Google My Business, analitzem també quins canals propis són els ideals, o sigui, orientem-nos a objectius i fem la lectura de quins són els mitjans que nosaltres ens ajudaran a analitzar quins canals en generen ventes, no? Aquí pregunta a Josep, serà bo llavors estar el teu nom a Google Analytics per consultar tot el que apareix a internet de la teva marca? Josep, jo crec que estàs parlant de, no de Google Analytics, que és el que et dona els resultats de la teva pàgina web, sinó que estàs parlant de Google Alerts. Aquesta és una eina per seguir la reputació i saber què estan parlant de nosaltres a pàgines web. Seria escrutar els mitjans guanyats, el que passa que se n'extreu la informació de les xarxes socials. Si em permeteu, us ho mostro molt, molt, molt ràpidament. Tornant aquí, o sigui, estàvem al Google Trends, us mostro el Google Alerts. I aquí tenim les alertes de Google i que t'estan, aquí introduiries una alerta, marcaries aquí el comerç, val? I diries aquí, escolta, vull que m'expliquin les darreres notícies o les darreres webs que han actualitzat els seus continguts i que dins d'aquesta actualització et dona, hi ha la paraula comerç. I aquí t'està dient, val? Quines són València Secreta, Diari Més, el Diari Més a la Vanguardia, Rebel·lió en la Granja, que deu ser un blog, val? On apareix la marca, l'expressió comerç. Seria recomanable que això ho fessin amb el nom de la nostra empresa i amb el nostre nom particular. Val? Crearies una alerta introduint aquí, bueno, aquí hi ha un correu electrònic vinculat a un compte de Google i aquí marcaries com les diferents formes que vols que t'informi. Doncs un cop al dia, de totes les regions, de tot el món, amb quins idiomes, on s'ha d'enviar i totes aquestes especificacions, no?, que cadascú s'organitza com millor li va. D'acord? No sé si això responc la teva pregunta. Josep, tornem als apunts. D'acord? Quan estem parlant dels mitjans propis, estem parlant d'això. Els mitjans guanyats fan referència precisament a això, en aquestes publicacions dels blogs, les xarxes socials. Per buscar blogs, aquesta eina, el Google Alerts, funciona molt bé. Per mirar les xarxes socials, el recomanable és revisar xarxa social per xarxa social. Val? I el que ens poden ajudar els mitjans guanyats és en aprofundir en la construcció d'una comunitat, tenint en compte, per exemple, que les persones que formen part de la nostra clientela, si les posem dins la nostra comunitat, el que ens pot estar, o sigui, nosaltres, el nostre perfil, el que ens pot estar obrint les portes és entrar en contacte amb persones semblants, aquells que ja són els nostres clients i que, per tant, possiblement comparteixen alguns dels trets de perfil d'aquesta persona que ja forma part de la nostra clientela i, per tant, ens poden estar ajudant a arribar a persones que no ens coneixien. I evidentment, també les xarxes socials, els espais aquests opinatius poden ser un canal de millora l'atenció al client. I en darrer terme, els mitjans guanyats. Una qüestió important és a quins mitjans guanyats, a quines xarxes socials haig d'estar present jo. Moltes vegades em trobo amb empreses que estan presents a totes les xarxes socials indistintament. Si
són significatives o no són significatives. Hem d'estar a les xarxes socials que ens ajudin a assolir els objectius de l'empresa. Em preguntaven per qui ara en el xat de preguntes i respostes. Haig d'estar jo present a LinkedIn? Depèn del negoci. I depèn de si la teva clientela està allà present, disposada a escoltar el teu missatge. O sigui, hi ha la clientela present interessada en el producte que tu vens. Posem pel cas, si jo faig bosses de mà per executius, jo entenc, ostres, les persones que es dediquen al tema informàtic i que van amb l'ordinador de mà d'aquí cap allà i que viatgen molt, estan al LinkedIn? Sí, sens dubte estan allà. Estan aquestes persones disposades a escoltar un missatge relacionat amb la compra d'un producte? No. Estan allà presents, disposades a fer negocis. No es compren al LinkedIn aquest tipus de productes. Fixeu-vos, per tant, a quina xarxa hauria d'estar present? A una xarxa on les persones estan disposades a escoltar productes relacionats, o sigui, continguts relacionats amb allò que tu estàs oferint. A la sessió de finals d'aquest mes, a la sessió que la meva companya, la Marta Canedo, farà al voltant del disseny d'una estratègia a xarxes socials, aprofundirà al voltant d'aquestes qüestions. Per tant, a les xarxes socials haig d'estar present en aquelles que em retornin resultats, però no només això, sinó haig d'estar present allà amb unes activitats estratègiques que són convertir els usuaris, compradors i decisors en prescriptors i entre usuaris, compradors i decisors detectar quins poden ser els influenciadors. Fixeu-vos en aquesta important conversió que ens parla de nou de com d'importants són les recomanacions en la presa de decisió de a on comprarem, a on cobrirem una necessitat que a nosaltres se'ns ha generat. En darrer terme, els mitjans pagats, ara sí. Com els preus dels mitjans pagats són alts, fixeu-vos en això. O sigui, jo us podria recomanar estar present en els mitjans pagats perquè realment generen conversions. Hi ha algoritmes de fons que ens ajuden a obtenir els nostres resultats, però com el preu s'està multiplicant, qualsevol acció que nosaltres fem entorn a mitjans pagats ha de comptar de fons amb un informe econòmic nostre i hem de poder obtenir les dades de front al que jo hi he invertit, quant benefici he obtingut. D'acord? Per tant, siguem prudents amb l'ús de mitjans pagats i, sí, en aquest cas, fem una anàlisi econòmic. A què ens poden ajudar? A generar vendes o prevendes. A arribar a nous clients també ens poden ajudar. I també, jo crec que això en negoci de proximitat és més complicat, però hi ha moltes empreses de l'àmbit digital o de l'àmbit del B2B, d'empreses que ofereixen serveis i productes a altres empreses, que els hi va molt bé per obtenir dades de contactes de potencials clients que no tenen en les seves bases de dades. En darrer terme, les unitats de mesura. Quan parlàvem d'objectius ja n'hem parlat, però aquí teniu exemples clàssics d'unitats de mesura en el món digital. El número de visites a una pàgina web, quants clics s'han fet sobre un mail que jo he pogut enviar, el percentatge d'usuaris que han obert un correu, el meu número d'usuaris seguidors a una xarxa social, el número d'impressions que tinc, el número de likes d'una publicació i aquest tipus de qüestions. Estem tocant les 12. Jo no em voldria allargar més enllà d'aquesta hora. Hem repassat tots els continguts i de debò que espero que aquesta sessió hagi estat del vostre interès. Recordar que al finalitzar la sessió apareix una enquesta. Us agrairia moltíssim que ens féssiu arribar els vostres comentaris, si us plau, perquè arrel dels comentaris que vaig tenir la primera sessió m'he intentat esforçar per encara posar més casos pràctics en aquesta perquè vaig veure que us interessaven i també he tingut menys remordiments quan he fet gargots perquè alguna de les persones em va dir que li resultaven molt útils els meus gargots. Si us sembla, passo a llegir preguntes, respostes, diferents usuaris
Ens agraeixen la ponència d'avui. Moltíssimes gràcies a tots vosaltres perquè he vist que seguíeu atentament les aportacions que us he intentat fer i posar al peu del carrer, posar en la realitat totes aquestes qüestions vinculades al màrqueting estratègic. I no sé si ho deixareu, en tot cas, aturo l'enregistrament.